Les principals institucions han mostrat avui el seu rebuig a la mort de la dona a mans de la seva parella ahir a Palma. Ho han significat en diversos minuts del silenci. A la delegació del govern hi ha hagut una representació de l'executiu, del Parlament i de les forces de seguretat. El govern ha anunciat que es personarà com a acusació particular en aquest cas. A l'Ajuntament de Palma han fet silenci regidors de tots els grups municipals, també diputats i consellers del govern. Una imatge que s'ha repetit també al Consell de Mallorca. A la Universitat de les Illes, professors, estudiants i treballadors han lamentat la mort de la sisena víctima de violència de gènere d'enguany aquí a les Balears. El fet que siguin sis dones assassinades a la nostra comunitat, de qualque manera molt reafirma aquesta necessitat d'aquest compromís, no únicament des de les institucions, que també, sinó també el compromís aquest de tota la ciutadania. És un dia molt trist per a tots, per a la ciutat de Palma, per a la família, sobretot, per als amics, però per a tots els que estem implicats en aquesta lluita contra la violència machista, que és una lacra que ja està bé. Com a universitat hem de fer educar amb la tolerància i aquesta és una de les formes que tenim de dir prou barbària masclista cap a matar a persones i moltes vegades fet en nom d'un amor que realment és que aquest amor no existeix. L'assassí de Cèlia va confessar els fets ahir mateix. A hores d'ara està detengut a la prefectura de la Policia Nacional, on encara se li ha de prendre declaració. Ahir és des d'ahir vespre, després de rebre l'alta a l'Hospital de Son Espases. Era professor d'Institut de Música i Ètica, però feia un mes que estava de baixa. La Policia Nacional continua amb la investigació. Avui mateix ha escorcollat un altre domicili del detengut per recaptar més proves. A l'espera de conèixer els resultats de l'autòpsia, que ja s'ha practicat, tot apunta a que la dona morí després de rebre diversos cops al cap amb un objecte contundent. Cada vegada les morts són molt violentes. Són molt violentes. Se cremen, se maten a cops, a ganivetades. Vull dir que és una expressió de violència de massa intensa. Davant d'això, seguir lluitant. La víctima tenia 56 anys i era cambrera de pis. Tenia 5 fills, tots ells majors d'edat. Mai no havia interposat cap denúncia contra el seu agressor. S'havien casat el mes de juliol passat. És importantíssim que totes aquelles dones que es sentin maltractades empleïn els mitjans que tenen per denunciar-ho. La denúncia és el mitjà perquè aquestes situacions no es produeguin. El 016 és el telèfon d'informació i assessorament a les víctimes, un telèfon gratuït en funcionament les 24 hores del dia que atén en 52 idiomes i garanteix la confidencialitat. No apareix mai a les factures de telèfon. I el dijous bo a Inca, aquest migdia, també s'ha fet un minut de silenci per condemnar aquest darrer cas de violència masclista a l'illa de Mallorca. Encapçalades per la presidenta Francina Armengol i el batlle d'Inca, Virgilio Moreno, totes les autoritats que han visitat la fira s'han concentrat a la plaça del Bestiar i des d'allà han fet públic el seu rebuig a l'ús de la violència contra les dones. És dels problemes socials més grossos que tenim. Una societat que se diu democràtica no pot ser que estigui encara en aquestes situacions de violències contra les dones, que som el 50% de la població. Per tant, condemna més absoluta i, evidentment, en aquest moment està de vora la família, els fills de la Cèlia, que hi va ser assassinada i, per tant, donant el condol a les que l'estimaven i que, desgraciadament, han perdut injustament la vida d'una dona. Condemnar aquesta lacra i, sobretot, posar tot en mitjans de les administracions públiques perquè aquesta violència no se torni a repetir a la nostra illa de Mallorca.